equivocat, la nostra pàtria és la nostra llengua, és a dir que això enllaça una mica amb el primer punt que m'agradaria exposar, que és sobre el context del que està passant. Que va molt bé l'exemple concret i diguéssim, el relat sobre el terreny des de la trinxera, diguéssim, que ens ha exposat l'Albert i és el que sabeu aquí davant. I primer parlaríem una mica del context, després m'agradaria exposar quina és la posició de la intersindical, tant respecte del moviment que està sorgint en diversos centres diguéssim, com ho diríem? Diguem-ho com ho entén tothom, que són insubmisos a aquesta imposició judicial. I en tercer lloc també ens agradaria exposar una mica quines són les eines que nosaltres com a sindicat independentista creiem que estem impulsant i que són importants de cara a la defensa del català, no tan sols a l'escola sinó a tots els centres de treball. Comencem pel context. La nostra pàtria és la nostra llengua. De fet, venim d'un procés històric, l'última dècada o dècada i mitja ja, on tots sabem que la consciència independentista ha arribat a un punt el més àlgid històricament que hem arribat mai. Això s'ha traduït en majories parlamentàries. Això s'ha traduït en moltíssimes coses. Però fixeu-vos en una cosa. Alhora que hem arribat al punt més àlgid d'aquesta consciència independentista, hem arribat al punt de major regressió històrica de la nostra llengua i del seu ús social. Aquesta pàtria ja no és la nostra llengua i això és una qüestió que ens hem de plantejar molt seriosament des del moviment popular per la independència, des de tots els independentistes, de la gent que té consciència nacional, perquè el que és cert és que durant tots aquests anys de procés independentista hi ha hagut un dèficit per diverses raons que, si voleu, en podem parlar després, però que en qualsevol cas es tradueixen d'alguna manera en un debilitament, s'ha anat debilitant, s'ha debilitat de manera clara el que és no tan sols la salut de la llengua, sinó també tot el que és el blindatge de la nostra llengua, i això també hem de pensar que quan arriben aquests atacs d'aquesta nova ofensiva judicial tampoc és casualitat, no és casualitat que arribi ara, moment de màxima debilitat del nostre país. Recordeu que això fa 5 anys, per molt menys, centenars de milers de persones estarien a Barcelona un dia de cada dia, a qualsevol moment, i sí, no és casualitat que arribi en aquest moment, i tampoc és casualitat, i aquí és on entrem una mica amb el que hem anat fent durant tots aquests anys, i dic hem anat fent, perquè aquí estem en una sala on no ens postulem partidàriament, sinó que parlo d'independentisme en general. Què hem fet durant tots aquests anys? I més concretament, què ha fet el Departament d'Educació? Ens trobem una immersió lingüística que és legal, diguéssim, és la llei que regula l'ús lingüístic a l'escola des del 92, blindada al 98 per la llei de política lingüística. Què ha passat durant tots aquests 30 anys? Hi ha hagut una política de flexibilitat. No hi ha hagut una política forta de control des d'inspecció educativa. Hi ha hagut una política laxa. Pot ser, tot i que això no ho ha reconegut mai ningú, que és que es considerés que si hi havia una política flexible, doncs s'evitaria que hi hagués majors atacs contra l'ús de la llengua i contra la immersió lingüística. Això no ha sigut així. En canvi, sí que reconeix el departament mateix una dada flagrant, que és que menys del 50% dels docents s'adrecen en català al conjunt de la classe. Ens trobem, de fet, ja no una immersió lingüística no s'estigui aplicant correctament, sinó que de fet mai s'ha arribat a aplicar, almenys a secundària, i en certes zones del país, en especial, que les dades són acceptades pel propi Departament d'Educació i s'accepta que així com a infantil i primària s'han arribat a unes quotes del 90% d'assoliment de la normalització lingüística, a l'àmbit de secundària i especialment a la formació professional, és alarmant la manca d'aplicació i el fet que fins i tot puguin haver-hi projectes lingüístics de certs centres de secundària, especialment d'aquells que tenen FP, que puguin arribar directament acceptant el seu propi projecte lingüístic que es passen pel forro de la normalització, la immersió lingüística.
Havent contextualitzat una mica això, evidentment nosaltres què pensem? Pensem que de nou ens trobem amb una ofensiva que penjava, estava, diguéssim, surant, estava esperant el moment oportú per donar-se. És una ofensiva que sempre ha estat allà, sigui a nivell mediàtic, a nivell polític, a nivell on sigui, però ara havia d'arribar, com hem vist que funciona a Espanya, que és una de les coses que hem après des de tots aquests anys i des del 2017 especialment, i és que tard o d'hora l'estament judicial havia de fer la feina bruta, i així l'ha fet a través d'aquesta sentència del 25%, que està ja, que ja d'alguna manera ha passat els tràmits, com qui diu, no? Ha estat convalidada pel Tribunal Suprem. Dit això, què pensem? Evidentment que això doncs, és una cosa que no podem acceptar, però a veure, ara parlem de què hem de fer per no acceptar-ho. Perquè clar, d'una banda, nosaltres evidentment donem tot el suport a tots els centres que es declaren insubmisos i que diuen que això ni parlar-ne. I en segon lloc, això sí, nosaltres com a sindicat evidentment no podem anar a dir-los als centres heu de ser vosaltres els que us declareu insubmisos, sinó que som els que anem a dir al departament, no són els centres, no són les direccions i han d'assumir aquestes responsabilitats, sinó que és el departament el que ha de blindar una cobertura jurídica assumint com a propi aquest acte d'insubmissió per tal que les direccions dels centres, així com va passar per exemple l'1 d'octubre amb la qüestió de l'obertura de les escoles, doncs que va haver-hi l'entrega de claus a la Generalitat, doncs ha d'haver-hi aquesta entrega de claus de nou perquè sigui la Generalitat mateixa, una Generalitat independentista, que assumeixi com a pròpia la defensa de la llengua i de la immersió lingüística. I volem que s'apliqui el 155, però no el 155 que coneixem, sinó un altre 155 amb el qual no estem tampoc massa d'acord, que és el decret 155/2010 de direccions. El decret de direccions, tot i que en general no ens acaba de convèncer, sí que hi ha un article 6 que penso que en aquest cas, per això he dit insubmissió al principi, ho he ficat entre cometes dient que perquè ens entenguem tots. Jo penso que l'Albert i tots els centres que estan dient el que estan dient, de fet estan complint la normativa vigent, tal com ho diu el decret de direccions. I diu, estan complint allò que els diu l'article 6, que és les funcions de direcció, pedagògica i lideratge de direcció. Diu, en aquest respecte li correspon específicament les funcions següents, i entre d'altres, garantir que el català sigui la llengua vehicular de l'educació administrativa i de comunicació utilitzada normalment en les activitats del centre. Per tant, qui s'està declarant insubmís de nou a la legislació pròpia no és pas els centres que estan dient això, nosaltres no ho farem, sinó que és de nou la justícia espanyola que ni li interessa ni es preocupa per saber quina és la normativa que tenim actualment, que, com ja explicava l'Albert, va més enllà d'una legislació i és de fet tota una forma de funcionar, és tota pràcticament una tradició pedagògica que tenim molt arrelada al nostre país. I de la defensa de la llengua, en aquest cas, jo també coincideixo plenament amb el que deia, que és que no és una qüestió ideològica, és que des del punt de vista de la comunitat educativa, l'Albert ha emfatitzat molt el valor cultural, intel·lectual de la llengua, interdisciplinari, i coincideixo plenament. També des del punt de vista de la construcció de la cohesió social de les nostres comunitats educatives té un paper fonamental. En un moment on estem parlant de que sí, tenim el castellà com una de les llengües de més ús social, també tenim l'amazic, és la tercera llengua més parlada de Catalunya. Tenim moltes llengües, en una societat plurilingüística com la que estem, quan estem parlant que el català és la llengua vehicular, sí, és la pròpia, però és que a més, per nosaltres és la llengua de cohesió social, hem de recuperar aquesta consigna, que la llengua catalana és la llengua de cohesió social, de trobada, d'un país que no pot parlar... Sí, estic d'acord que amb l'ànima, ara trencaré el tema de les essències, perquè realment Catalunya no pot parlar en terme d'essència quan l'essència pròpia és no tenir una essència pròpia, és que és una terra de pas, d'acollida, això és així. La nostra llengua pròpia és el català, però tenim moltíssimes més llengües. Doncs què necessitem? Una llengua que sigui d'acollida, que sigui comuna, que sigui de cohesió. És una eina de cohesió social. I en aquest sentit, és per això que és important interpel·lar el conjunt de la comunitat educativa i fer corresponsable
d'aquesta defensa no tan sols als treballadors dels centres, sinó també a les famílies, als estudiants i a totes les organitzacions que estiguin enxarxades en totes les comunitats educatives.